Utilitzant terminologia heràldica, podríem dir que la façana de la casa a Matller, plena d'alegories que fan referència als seus propietaris, és una façana parlant. Potser la més elaborada, la més sofisticada de totes, és la tribuna, un espai afegit al dormitori de la Teresa Matller, filla única de l'amo de la casa, que es projecta per damunt de la via pública. Tota ella està dedicada a l'exaltació de la Matller, l'arbre que dóna nom al llinatge. Als angles i al centre de l'ampit de la tribuna hi trobem sengles menolls de branques florides de matller que serveixen de base a les tres columnes que suporten el cos superior de l'estructura. Corona la tribuna un gablet, tallat per una motllura horitzontal que facilita la seva interpretació com una gran A majúscula. A l'interior del gablet hi ha gran profusió de branques de florit, amb as gòtiques al centre de cada flor. Si tot aquest fullatge el volguessin veure com la copa d'un arbre i el mainell de la tribuna amb el seu capitell vegetal com una soca, llavors podríem dir que la tribuna esdevé l'escut d'armes dels ametller, presidit pel seu tòtem familiar. Aquesta és una figura que l'Antona Matller ja havia utilitzat per al logotip de la seva marca de xocolata, de manera que no resulta estrany que decidís incorporar-la a la façana del seu domicili. Completen el discurs alegòric uns versos en lletra gòtica conformant la motllura que senyeix les tres cares de la tribuna i marca el nivell del forjat del balcó superior. La Metller és florit, el bon temps s'acosta, amb sos nius d'ocells i sus poms de roses. En la documentació de la casa no hi ha constància de l’autor de tan delicada rima, donant peu a múltiples el·cucions infructuoses. La solució de l’enigma arribà de la mà d’un bon amic, el filòleg Carles Diosca. Fou ell qui em regalà una antologia poètica en la que figura un poema titulat primavera que inclou els nostres versos, tot i que amb lleugeres diferències ortogràfiques. La seva autora és Dolors Montsardà, la sogra de l'arquitecte Josep Puig i Cadafalch, responsable de la remodelació de l'edifici. Hi ha, però, una incongruència. El poema publicat està datat en el 1908 i els versos en pedra es varen esculpir entre el 1898 i el 1900, anys durant els quals es va dur a terme l'obra arquitectònica. Una explicació del dilema podria ser que Puig i Cadafalc demanés a la seva sogra uns versos per a la casa Matller i que, temps després, la poetessa els utilitzés com a punt de partida del poema. Tot i que posterior dels primers versos, el poema sencer, i més especialment la segona estrofa, ens ajuda a entendre millor el sentit de la inscripció de la tribuna. La maller floreix, l'hivern va a la posta, amb sus camps geurats i ses grises boires. La maller floreix, lo bon temps s'acosta, amb sus nius d'ocells i sus poms de roses. La nideta creix i l'amor s'acosta, amb sa fletxa d'or i ses ales roses. Maretes batlleu, batlleu a tota hora, que il·lusions i amors truquen a la porta. Així doncs, podem dir que la tribuna des d'on la Teresa Matller es mirava tot el que passava als seus peus és una al·lusió metafòrica a la pobilla del xocolater.